La fonètica és molt curiosa. Pròxima estació, Crevillent. Does the beat take you over? You just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Does the bones take you? Do you feel your bones start to shake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel your bones start to shake? Does the bones take you? Do you feel your bones start to shake? Do you feel your bones Does the boat take you? Do you feel your boat take you? Take you? Do you feel your boat? Does the boat take you? Do you feel your boat take you? Take you? Do you feel your boat? Does the boat take you? En les persones jo, tu, ell o ella I tenim 5 paraules amb funcions diferents que recorren tot el sistema vocàlic àton, A, E, I, O, U. Per exemple, matassa, metese, mitisi, motoso i equivalent a aquesta última tríada amb la U, mutusu. Exemples d'aquesta última tríada davant del verb, sempre U. M'ho dona, però dona-m'ho o dona-m'ho. M'ho diu, però di-m'ho o di-m'ho. De la línia virtual Biar-Busot tenim uns quants trets orientals. I són emmudiments, dues M's, emmudiments. Un emmudiment en les paraules que acaben en R, i en aquest cas el primer que ve al cap són els infinitius, els verbs acabats en infinitiu, cantar, afanyar-se, també amb pronom reflexiu. I un segon emmudiment que és no pronunciar la I en contacte amb la X. És a dir, el dígraf X que es pronuncia com la SH en anglès. Un tret del valencià heretat al Baix Segura i al Camp de Cartagena és, sens dubte, el sesseig. I a banda del sesseig hi ha un seguit de paraules valencianes que han passat al castellà. Aquestes paraules i unes quantes més les podeu trobar al PDF que hi ha a la descripció. Cliqueu-hi. Avall. Un dubte típic que es presenta entre la gent és quan s'escriu amb doble S i quan s'escriu amb una S. I com es pronuncia la doble S i com es pronuncia la S sola quan va entre vocals. Cal que coneguem el nostre cos, incloent-hi el control de la vibració o no de les cordes vocals. Així doncs, cal saber que sonor vol dir cordes vocals vibrant i sord vol dir cordes vocals sense vibrar. Entre vocals, la S és sonora, Z, i la doble S és sorda, S.
De fet, la doble S sempre és sorda i només pot estar entre vocals. Vegem-ne uns quants exemples entre vocals. S. Anglesa, admesa, casa, cosa, beneficiosa, residu. Ací hi ha els participis i la immensa majoria de les nacionalitats, francesos, francesa, franceses. I pel que fa a la doble S, boníssim. La terminació íssim sempre té doble S i és sorda, evidentment. Llepassa, assajar, assidu, assequible, asseverar, ressaltar. Heus ací uns quants exemples de la sonorització de les consonants sordes. Les consonants oclusives les podem recordar amb la regla mnemotècnica de pataca, que és una mentida en llenguatge col·loquial, i bon de ga, PTC, BDG. Llop, lloba. Guiat, guiada. Groc, groga. Serf, serva. Curiós, curiosa. Roig, rogenc. Cal no oblidar que la X entre E i una vocal és sonora, és a dir, que en comptes de pronunciar-se X com una KS, es pronuncia X com una GZ. Exemples: examen, exercici, existir, èxode, exuberant, però exudar. X. Kashmir, en anglès, cashmere, i X s'hi pronuncia J. I per acabar, són sonores en general les S's a final de síl·laba quan la primera lletra de la següent és sonora. Transversal, desnaturalitzar, esguitar, esbombar, desdeny, feso o feso. Dis-me, moltíssims anys, ens va bé, i els derivats de dins i fons, endinsar, enfonsar.